perquè Cardedeu és Cardedeu. Què va passar? Ràdio Televisió Cardedeu presenta el documental sobre vida associativa a l'Esbarjo. Tot i la llarga espera, s'ha pogut gaudir del resultat de les entrevistes a 22 cardedeuencs. Relaten en primera persona les seves memòries sobre els inicis del moviment associatiu i cultural a la vila. Un dels realitzadors del documental, Àlex Ferre, ens explica la importància d'emmagatzemar totes aquestes memòries. Cardedeu no era un poble qualsevol, i això ho saben molt bé la gent que hem entrevistat, que en aquell moment eren gent jove simplement amb ganes de fer coses i que potser no eren plenament conscients de la transcendència que tindria allò que feien. No? Tota aquesta activitat que van generar va fer que Cardedeu fos un poble molt especial, on doncs, era reconegut arreu de Catalunya que Cardedeu hi passaven coses especials. No? Va ser molt important l'any 60, quan Cardedeu era un poble que pràcticament no es feia res cultural. Es va iniciar amb l'Associació Parroquial de Joves, amb el Padre Coloma, es va iniciar una gran activitat cultural, molt important. I a continuació va començar les activitats del GAT, amb les nits de folk, les nits de jazz i el teatre, que va ser molt important per Cardedeu. Aquest ha estat el segon dels 4 documentals que ha realitzat Televisió Cardedeu. Es preveu que els altres dos es puguin estrenar en els mesos següents.